I el Poblense ha dit adeu a l'ascens a segona B, en aquest cas després de perdre per 3-1 al camp del Sestao River. Demà serà el torn del Formentera, que cercarà la classificació per a l'eliminatòria final al camp de Lealtat Asturià. Els pitiusos intentaran defensar la victòria per 1-0 aconseguida al partit d'anada a Sant Francesc. El gol, marcat per Moa Lilla, atorga l'avantatge als formenterers davant el campió del grup asturià de tercera, que no ha perdut ni un sol partit a casa aquesta temporada. Lo que tenemos es mucha ilusión y tenemos claro que tenemos que competir y que va a ser muy difícil. Evidentemente ganamos aquí y tenemos una mínima ventaja, pero eso no sirve de nada. Tenemos que ir allí y seguramente el Lealtad nos ponga en mucha dificultad, entonces vamos a tener que competir muy bien, estar muy metidos hasta el final y sacar el partido adelante, que lo que queremos es estar en la final. Los chavales están muy metidos, tienen que estar metidos desde el primer minuto hasta el final porque no te puedes despistar, cualquier error te puede costar caro. El Mallorca B, per la seva banda, rep l'Utrera a les 12 del migdia, en un partit que podreu seguir en directe per l'estreaming al web d'IB3. L'empat sense gols de l'anada a terres sevillanes ho deixa tot per decidir a Son Bibiloni. El filial vermell ja va fer bo a casa un 0-0 a domicili en la primera eliminatòria contra el Beti Coscor a Navarrés. I ara vol repetir classificació i ser el bombo final dilluns.